Benvingudes a aquest espai on parlem de tot el que ens interessa. Des de consells de vida fins a coses supercurioses que segur que voldreu saber. Avui porto alguns temes que m'encanten i que crec que també us fascinaran. Preparades? Comencem? Cura personal. Primer parlem d'autocura. No em refereixo només a cremes o maquillatge, sinó també a l'autocura emocional. Sabíeu que portar un diari us pot ajudar a gestionar les emocions? A vegades, simplement escriure com et sents pot alliberar molt d'estrès. Jo vaig començar a fer-ho fa un any, i m'ha ajudat molt a entendre'm millor. Proveu-ho. Una llibreta bonica sempre motiva. Per cert, parlant de cuidar-nos, sabíeu que beure aigua i descansar bé també millora l'estat de la nostra pell? No tot és skincare, el descans és clau. Curiositats que inspiren. Sabíeu que les nostres emocions influeixen en la nostra postura? Per exemple, quan estàs trista, és normal anar més encorbada. Però també funciona al revés. Si camines dreta, amb confiança encara que no et sentis així, el teu cervell comença a creure-s'ho. Així que postura de reina sempre. A més, sabíeu que els colors de la roba poden influir en com us sentiu? Els tons càlids com el groc i el taronja solen animar, mentre que els tons freds com el blau ajuden a relaxar-se. Proveu-ho quan vulgueu canviar d'ànim. Consells pràctics per al dia a dia. Ara, un truc pràctic que em va canviar la vida, heu sentit parlar del mètode Pomodoro per estudiar o fer tasques. És super senzill, treballes 25 minuts concentrada, descanses 5 i repeteixes. A mi m'ajuda a centrar-me i a no procrastinar tant. El millor? Pots fer servir una app perquè t'avisi dels temps. Per acabar, vull dir una cosa important. Si mai sentiu que no sou suficients o que les coses són massa difícils, recordeu això, cadascuna té el seu propi temps per créixer i brillar. No us compareu amb els altres. Sou úniques i valuoses, tal com sou. No ho oblideu mai. I això és tot per avui. Si us ha agradat, no oblideu donar-li like, compartir i comentar quin tema us agradaria que tractéssim la propera vegada. Ens veiem aviat i recordeu, sigueu sempre la vostra millor versió.